Fotografies com aquestes són les que es poden veure des d'aquest dijous al Passeig de la Garriga. Es tracta de la mostra fotogràfica Relats confinats, una exposició que uneix la visió del fotoperiodista Ramon Ferrandis amb la fotografia d'autor de la Diana Martín, que il·lustra textos de la periodista Betty Sassis Esmendi. L'objectiu és mostrar els dos grans mons que s'han creat amb el confinament, el que ha passat tant dins com fora de casa i com la pandèmia ens ha canviat la vida. Podem veure des de la feina, que la tasca que han fet tots els voluntaris que han anat repartint menjars per les cases, els que confeccionaven bates a casa seva. Hem pogut veure doncs, com ha estat un enterrament dintre d'aquest període de pandèmia, com una família musulmana ha hagut de celebrar els sopars del Ramadà a casa confinats perquè no podien anar a la mesquita, i veurem l'arribada del Paco Baños després d'estar 60 dies a l'Hospital de Granollers, 45 dels quals a la UCI. La visió del fotoperiodista Ramon Ferrandis, que aquest any ha complert 40 anys de carrera, aporta a l'exposició una mirada realista de l'emergència sanitària i social que ha provocat la pandèmia, una situació inèdita que el fotoperiodista va tenir ben clar des del començament que s'havia de documentar. Era un fet excepcional, inèdit, i jo penso que jo no ho tornaré a veure mai més i segurament en generacions no tornaré a veure fets com aquests, esperem-ho, almenys. Jo vaig tenir clar que des del primer dia això s'havia de documentar perquè se n'havia de deixar constància. La visió fotoperiodística contrasta amb les fotografies més íntimes de Diana Martín, amb Can Reig com a escenari. La fotògrafa pren com a punt de partida per realitzar les seves imatges els textos en quarantena, escrits en primera persona sobre les vivències i emocions de la periodista Betty Sassis Esmendi. Són relats que escric al principi ni tan sols amb voluntat de publicar. Els escric per necessitat, no? Jo soc periodista, sempre dic que escric per necessitat i normalment per explicar històries dels altres, no les meves, no? De manera que és molt des de la intimitat, des d'allò subjectiu. Les dues suggerim històries, llavors la història es difumina. I el maco és que aquestes dues que van en una imatge, després et trobes amb la imatge del fotoperiodisme i també casa molt, no? És allò de què m'estava passant a mi a casa, i tens la finestra a l'altre costat, a l'altre contrapunt. La mostra es podrà veure al Passeig de la Garriga fins al 3 d'agost, dins els actes de la Festa Major.